Doncs, com us havíem avançat ja al principi d'aquest Més Infosports, avui parlarem de futbol en l'apartat de l'entrevista. Avui per parlar de l'Associació Esportiva Ramassà, que ha donat un salt endavant, un salt de qualitat en el seu projecte, amb molts canvis i amb idees noves per, com dèiem, donar un passet i pujar enters en aquesta quarta catalana. Per parlar de l'Associació Esportiva Ramassà, que aquest cap de setmana es presentava, tenim amb nosaltres, podríem dir, el nucli dur de l'Associació Esportiva Ramassà, el Jaume Guerra, jugador veteraníssim, Jaume. Sí, una mica. Una mica sí, ara en parlarem. Benvingut, Jaume, bona nit. Gràcies, bona nit. També tenim el Jordi Grivé, avui en dia entrenador, però fins fa res, jugador del club. Benvingut, Jordi. Bona nit. Bona nit. I l'Albert Vinyoles, el capità de l'equip. Benvingut, bona nit. Bona nit. Escolteu, el que dèiem, no? La idea una miqueta d'aquesta temporada era donar-li la volta al mitjó i per parlar així col·loquialment, donar aquest salt de qualitat o donar un pas cap endavant, digue-li com vulguis, no? Revolucionar una mica el projecte, la història de l'Associació Esportiva Ramassà. No sé, això ens podràs dir tu millor, no, Jordi? De fet, estàvem en una situació una mica difícil perquè havíem acabat una temporada molt dolenta, hi havia jugadors que estaven al final d'una etapa i era necessari un canvi, no? Cal dir també en aquesta part que la feina que s'ha fet de l'anterior equip, parlem de l'entrenador, el Quico, i de molts jugadors que ja no hi són, se'ls ha de reconèixer el mèrit d'aguantar una temporada que l'any passat va ser molt dura, no? I aquest any teníem clar que havíem fet 40 anys, que era un moment important pel club, que havíem fet 2 anys amb aquests viatges solidaris, i això no es podia perdre. I o bé fèiem un canvi radical o l'equip podia tindre la possibilitat de desaparèixer, no? I en aquest sentit, ens vam reunir els que potser portem més anys, que és el Jaume, l'Albert, amb mi i amb la gent del club, i vam fer una aposta de dir, anem a fer això, però si ho fem, anem a fer-ho bé perquè pugui aguantar i que no sigui qüestió d'un any, no? Jaume, com deia ell, tu ets dels que portes més temps i, de fet, podria atrevir quants anys tens, Jaume? 47. 47, i estàs jugant a l'eix de la defensa, podríem dir. A data d'avui sí. A data d'avui sí. Potser ets el més veterà de totes les categories del futbol català. No sé si ho has mirat, això. No ho hem comprovat, però... Amb 47 no seria d'estranyar, eh? Potser millor sí. El que deia en Jordi, s'havia de canviar, s'havia de donar-li la volta al projecte. Vosaltres ho veu veure clar des d'un bon començament, no, això? Home, és una cosa molt motivadora, però clar no ho tens, perquè costa moltíssim. Després vas veient que mica en mica vas tenint resultats, que la gent et respon, i llavors vas agafant ànims, però costa una miqueta, perquè ja et dic, vam partir quasi de zero. Hem de recordar que el Ramassà és un equip completament amateur, vull dir, amb això no us hi guanyeu la vida, això està claríssim, al contrari, no, podríem dir. Trobar jugadors que es comprometin amb la història i que, renovar la plantilla amb un equip totalment amateur, si amb un equip professional ja no és fàcil, amb un equip amateur encara menys, no? Us va costar molt o què? Convèncer jugadors de qualitat, diguéssim, perquè vinguessin. La feina es va començar en plena temporada passada. Em sembla que era acabar els partits i ja ens quedàvem amb la fitxa de 2 o 3 per poder anar darrere i convèncer-los, no? I era difícil perquè teníem un paper que com els hi venia amb el producte, no? Realment, primer, la feina va ser nostra de dir si hem de començar això ha d'haver una proposta sèria d'entrenadors, d'equip, de club, i que vegin que això va en sèrio. I, evidentment, ens vam fixar en jugadors que possiblement no estan a la part top de la quarta, però que són jugadors interessants dels equips que tenien un perfil més baix, però que en el Ramassà segurament tindrien un paper fonamental i així ha estat fins al moment, no? I de moment està funcionant, perquè, Albert, sou co-líders de la categoria, juntament amb els 2 equips de l'Ametlla. La veritat és que les coses comencen a funcionar, no? Comencen a sortir. Potser és molt d'hora per dir-ho, no? Però sí que és cert que... Sí, bueno, de moment sempre diem partit a partit, una mica la filosofia és aquesta, però la veritat que molt contents. L'any passat va ser una temporada una mica desastrosa, vam acabar molt avall, i aquest any, amb els fitxatges, amb els entrenadors, les coses s'estan fent bé i la veritat que amb molta il·lusió. Estem molt il·lusionats amb el projecte i, això, partit a partit, portem 3 partits guanyats, però no... Calma, prudència, que queda molta lliga, és molt llarga. Queda molta lliga, això ja sabeu que a la premsa ens agrada, a la que us veiem allà dalt de tot, vinga, anem a punxar-los una miqueta, eh? Què tal el Jordi, d'entrenador, ara que no et sent?
Bé, molt bé. Perquè, clar, de jugador a entrenador... El porto ja molts anys jugant amb ell com a company, exemplar, i aquest any com a entrenador també a l'alçada i fent-ho perfectament, juntament amb el Jaume, el José, el Saurina, tots els que estan ajudant, estan fent una feina increïble. I ho parlàvem ara, no?, una miqueta abans de començar aquí fora de càmera, que el que s'ha guanyat potser aquest any amb tots aquests canvis és que es pot treballar més a fons amb els entrenaments, no?, que es té més calma, es té més gent, no, Jordi? Sí, sobretot ens hem organitzat molt bé, com hauria de ser un equip. A vegades fins i tot dona la sensació que estem per sobre de la quarta catalana perquè som molta gent per preparar-ho, però clar, dona una tranquil·litat increïble perquè el Jaume està portant fantàsticament la part de preparació física, vull dir, és la part inicial que ell gestiona, després està el José i estic jo per tota la part de l'equip i de la part tàctica, i després tenim entrenadors de porters, tota la gent que ens col·labora, ens ajuda, vull dir, hi ha un grup que dius, bueno, així sí que es pot entrenar bé, fins i tot fallant qualsevol persona un dia, si és necessari, no? Bueno, dona molta tranquil·litat i dona la sensació que estem treballant bé. Aquest passat cap de setmana, el dissabte, us vau presentar una mica fotos d'equip i tal. Si us sembla, anem a veure com ho vivíem aquí a BOTV. El dilluns us explicàvem com va ser aquesta presentació de l'Associació Esportiva Ramassa. Revolució profunda a la plantilla de l'Associació Esportiva Ramassà per afrontar amb cara renovada la nova temporada a la quarta catalana. L'equip que ara dirigeix Jordi Grivé ha renovat gairebé completament la plantilla, amb fins a 15 cares noves i només 6 jugadors de la temporada passada. L'objectiu? Construir un equip més competitiu, capaç de competir al màxim nivell amb els equips capdavanters de la categoria. Hi ha hagut un canvi molt important, tant a nivell de club com sobretot de jugadors, i aquest any tenim molta il·lusió, sobretot perquè aquest canvi produït provoqui a nivell futbolístic un salt qualitatiu, no? La nostra intenció és, sobretot ara els primers partits, és trobar el nostre ritme de joc, tornar a fer un equip nou, que sempre és difícil, i a partir d'aquí ens marcarem un objectiu clar a l'acabar la temporada. Uns canvis que sembla que han donat un aire nou a l'equip i que confirmen el seu encert amb un liderat compartit amb l'Associació Esportiva L'Ametlla i l'Ametlla del Vallès. En 3 jornades, els franquesins han aconseguit 3 victòries contundents, un 4-0 amb el Llerona, un 1-2 amb la Penya Blanquiblava de la Roca i un 4-3 amb el Sant Celoni. Un inici de temporada somiat. L'equip està satisfet, amb il·lusió, vull dir, hem començat molt fort, jo crec que l'equip hem de ser freds, hem de veure la maduresa que tindrà dintre d'un parell de mesos, però ara mateix hem d'aprofitar aquesta dinàmica perquè quan es comença guanyant te n'adones que arribes al que és finals de desembre, que és quan justament comencen equips a tindre una petita davallada i volem aprofitar al màxim per arrencar forts. A banda de la competició domèstica i després de les aventures a Etiòpia i la darrera Benín, la pregunta és inevitable. Quan i a on es farà un nou partit internacional del Ramassà? Bé, és la pregunta que ens fa tothom, Vull dir, ja sembla que el Ramassà vagi associat a viatge solidari i futbolístic. Aquest any hi ha de moment unes conversacions per tornar a intentar fer un viatge, però encara és molt aviat per dir-ho. Aviat podrem dir alguna cosa. Sigui com sigui, l'equip que dirigeix Grivé ha donat enguany un salt de qualitat. Un projecte que s'ha dissenyat pensant en el futur i en contribuir a que el Ramassà continuï creixent i pugui fer el salt a una nova categoria. Doncs la presentació del nou projecte de l'Associació Esportiva Ramassà estava guapos, Estava molt macos. M'agrada molt la primera equipació, m'agrada molt. Ja em va agradar quan la veu estrenar a Etiòpia, no va ser la que la veu estrenar? Sí. I la segona, que també està molt bé, amb el xandall i tal. Molt bé. Feu patxoca, Feu patxoca. Fem equip. Feu equip, no? Esteu contents, no, Jaume? Sí, molt contents. Escolta, li preguntava a l'Albert, t'ho pregunto a tu. És molt d'hora per parlar d'on pot arribar aquest Ramassà, d'on pot estar, però suposo que coneixent la categoria com la coneixeu, més o menys podeu intuir cap a on aniran les coses, o no, Jaume? És difícil de dir, i més havent guanyat els 3 primers partits, que això et dona moltes ales, però els que portem anyets d'aquestes categories, un dia estàs amunt i un altre dia estàs a baix. Diré un tòpic, com ha dit l'Albert, el dia a dia, el partit a partit. Com sou els futbolistes. Som així, ens han ensenyat això a l'escola, però tenim que dir que crec que l'equip aquest any pot estar al 6è, 5è lloc, tindríem que assolir-lo. Creiem, però ja et dic, el futbol és així.
L'objectiu no seria pujar de categoria, o si us el plantegeu, aquest objectiu, si es dona el cas que arriba al final de temporada i esteu allà dalt? Preferim no pensar en això, perquè, clar, sabem l'equip que som, no tenim futbol base, i també els equips es marquen objectius al principi de temporada, evidentment, però nosaltres, al fer un equip totalment nou, volem deixar passar aquests primers mesos per veure on estem realment. Simplement és gaudir del moment, seguir lluitant tots els partits i d'aquí un temps veurem a què optem. I ja per acabar, no podíem acabar sense preguntar-vos-ho, perquè és que, evidentment, i vosaltres en sou conscients, que a vosaltres s'us associa amb aquestes aventures africanes que heu fet els darrers anys, Etiòpia primer, després la República de Benín. Quina serà la tercera part d'aquesta història? Va, digueu-nos alguna cosa, expliqueu-nos cosetes. Jordi, jo crec que ets el més indicat de parlar d'aquest tema. Si més no, hi ha la intenció de fer una tercera aventura? Ja estem, des de fa... Vaja, va ser tornar i ja estàvem amb la intenció de tornar a fer alguna cosa, no? Però sempre diem el mateix, és que sembla que sigui senzill anar a qualsevol banda i dir, va, anem a aquesta part del planeta a jugar un partit de futbol, no? Hi ha molta feina darrere, més se'ns acumula el que és una temporada normal de futbol i passet a passet, vull dir, sí que hi ha les ganes, la idea, la intenció i si tot això es dona i coincideix, doncs, bueno, tornarem a anar i, evidentment, BOTV vindrà, esperem, a cobrir l'esdeveniment, perquè si no, no hi haurà treball gràfic, no? Esperem que sí, perquè realment és una aventura que val la pena explicar. El que sí que us ho vau prendre una mica més de calma, no? Dèieu que no sigui una cosa d'allò d'any en any, sinó poder tenir una mica més de marge, no?, per preparar bé aquestes històries. Bueno, sempre va bé tenir marge, perquè aquestes coses, com ha dit el Jordi, no es poden fer d'avui per demà. Llavors, estem en plena temporada, lo normal, i aviam com es desenvolupa tot perquè ganes n'hi ha de fer-ho, però aviam com va la temporada. Jo si us puc donar una recomanació així, cap al Caribe, es veu que juga un gran futbol. Jo ho deixo aquí, vosaltres us ho penseu, Molt bé. En tot cas, gràcies per haver vingut avui a l'Infosports. Realment estem molt agraïts de la vostra feina i de que sempre ens tingueu en compte. I vaja, molta sort en aquesta quarta catalana, us anirem seguint, anirem estant allà darrere i esperem, ja que no ho dieu vosaltres, ho diré jo, esperem al final poder cantar l'Alirón. Moltes gràcies. Esperem que sí, Moltes gràcies. Jaume Guerra, Jordi Grivé i Albert Vinyoles, gràcies i ens veiem a la propera. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final al Més Infosport d'avui, amb la prèvia del cap de setmana, ja ho sabeu. Aquest dilluns no hi ha Infosports, però sí que n'hi haurà el dimarts. El dimarts, Infosports especial per parlar de tot el que hagi passat en aquest cap de setmana llarg. Gràcies i fins dimarts.